Ave Maria, fills tots, i sigueu benvinguts a Debades, el podcast al terreny. Avui no teníem altra feina que fer un programa dedicat a la riuada del 1937. Un fet catastròfic que molts dels nostres invitats avui repassaran en este documental que han fet, com us dèiem, inspirat en la riuada del 1937 i en la que contarem amb els habituals col·laboradors del podcast, en Cinteta Morrandes, que està aquí al control tècnic. Cinteta, bona tarda. Sí, bona tarda. Aquí Cinteta des del control tècnic. T'escoltem, sí. Sí. Vaja, hi ha tensionet avui. Sí, programa seriós avui. Programa seriós. El programa està tensionat. Sí, hi ha música de tensió. El programa és seriós. Hi ha tensió. Cosa seria. Ja. I de què parlarem? Sí, com te comentava, parlarem avui sobre la riuada del 1937, fet històric que va passar aquí baix al Delta de l'Ebre. I bueno, vale. Aquí estic, si hi ha algo... Me fot un cambio i vinc. I entro. Vale. Digues, que te vull sentir. No, sí, això vull fer, continuar. Vull continuar. Sí, no, a mi no me necessites. No et necessito. Però jo te vull sentir. Sí. Escolta'm, fica música que entrem en Edgar. Sí, oído cocina. Bona tarda, Edgar. Hola, bona tarda, Hernán. Conta'mos, digues. Bueno, abans de res, dir-vos que el tema que venim a tractar avui és un tema molt delicat per a moltes de les famílies d'aquí del territori, del nostre terreno, i el que m'agradaria és començar donant una petita pinzellada de 3 conceptes clau que hem de tindre en compte quan parlem de riuades, i més concretament de la de l'any 1937, que ha sigut una de les pitjors i més devastadores que han viscut els nostres conciutadans. Exacte. Per això, Edgar ha elaborat un informe i anirem al primer concepte. Lo tens? Vale. El primer concepte a tindre en compte quan parlem de riuades d'esta magnitud, més concretament la del 37, que és la que estem abordant ara mateix, és que si tenim uns conceptes bàsics de matemàtiques, fan falta 14 anys pel centenari d'esta gran riuada, més concretament el dia 14 de juliol del 2037 serà el centenari, i avançant-nos en això he estat en contacte en diferents consistoris del terreno, diferents alcaldes, regidors, regidores, i ja m'han estat avançant una mica de que se farà una festa itinerant per tots els pobles de les Terres de l'Ebre, celebrar-ho en activitats per als xiquets i xiquetes del terreno, recordant aquella devastadora riuada que va destrossar tot el territori i que també se van portar moltes vides per davant, que després ho parlarem, mitjançant activitats com el pal ensabonat, carreres de motos d'aigua i, com també no podia faltar, la lluita de globus d'aigua, perquè tots sabem que davant d'un tema tan delicat, el millor és gaudir-ho per almenys no recordar-te'n d'estes merdes i passar pàgina. Anem al segon concepte. Dis-mos. El segon concepte que ja us he adelantat abans, Hernán, és les vides humanes. Les vides humanes que se van posar en jaque en esta riuada. I quan parlo de vides humanes, evidentment estic parlant de morts. Hem de tindre en compte que en aquells temps encara no s'havien inventat los manguitos, los fantàstics manguitos que a tots mos han salvat de fotre més d'un glob a la piscina municipal o a la mar a l'estiu, quan érem menuts i menudes. Per tant, tenint en compte això i que, evidentment, molts de pobles tampoc tenien piscines municipals, doncs tampoc hi havia els típics cursets de natació que ara es feien. Per tant, està documentat en fotos de gent baixant per la riuada, només veient-se-li la palmeta de la mà, i inclús gent agafada a la part alta dels arbres. Estos últims són els que van fer sort. També t'he de dir que van tindre la gran feinada després per a baixar-los de la temor que van passar. Ja. Bueno, sí, digues, Cinteta. Sí, no, que volia jo comentar una coseta. Espera, deixa acabar, Edgar. Continua, Edgar.
I per últim, i no més important, l'últim concepte que no sé si mai havíem caigut entre totes i tots, tenim clar que una riuada és quan el cabdal d'un riu se veu desbordat i per tant el pas de l'aigua ha de passar per un puesto o altre, en aquest cas barrancs i inclús pobles o ciutats, les quals estan construïdes allí al mig a mala fe, però no hem caigut en el concepte de i per què al desborde del mar no se li diu marihuada o marada o algo semblant i es diu tsunami? Té nom d'un tipus de sushi. Yeah. Per tant, jo crec que hauríem de posar fil a l'agulla perquè no té res a veure una cosa amb l'altra i això porta molt a la confusió. Sí. Bueno, si des d'aquí el podcast de Bades podem acabar d'aclarir a la gent això, doncs, bueno, mira, tot això que mos trobarem. Què digues, Cinteta? Digues. Dic. Sí, no, que ara ja no vull dir-ho. Va, dis-ho. No vull dir-ho. Dis-ho. M'espero a que em toqui a mi de veritat. Bueno, doncs no ho digues. No vull dir-ho. No ho digues, si no vols, no ho digues. No. Vale, doncs... Que continua, Edgar, continua. Bueno, i per últim, ja per tancar tot el meu treball de documentació, he contactat en 3 testimonis que volen donar la seva veu, que ens volen ajudar a posar-li, a donar-li forma en este documental, en este podcast sobre la riuada del 37, i passo molt ràpid i molt breument a presentar-vos. Ja li he passat els contactes a Cinteta i tinc entès que abans ja m'ha dit que els té al telèfon preparats. Sí, això et volia dir, veus? Vale, xica. Això és el que volia dir, que els tinc. Vale, perdona. Sí, això volia dir, que els tinc. Sí, perdona. Controlats, localitzats. Edgar, dis-mos. El primer és lo barceloní, el seu nom és Joan Maria, i sí que Hernán te demanaria que li digués al barceloní, dic perquè si no s'enfada, i d'ell només tindre en compte això, que Suniayo va ser un dels valents que va morir, tot i que va ser un dels que es va quedar dalt de la part de l'arbre, però al caure quan ja l'aigua havia passat se va fotre un cop al cap contra una pedra, pobre, i no ho va contar. Hòstia, vaja. El segon és Ramon, molt poca cosa puc dir de Ramon perquè és un home d'estos de tota la vida, un pagès que, bueno, és que vull que l'escoltéssiu perquè és que us caurà la llagrimeta a l'escoltar-lo. No, sí, ja el conec, ja sí que... Sí? Dic. Sí, ja el coneixes, el Ramonet? I com se diu d'apellido? No ho sé, com se diu d'apellido. I de malnom? No, tampoc ho sé el malnom, Cinteta. Tampoc lo saps, que em cago en la mar. Inventa-te'l. No, me l'inventaré. Inventa't-lo amb el nom. Cinteta, silenci. Digues, Edgar. I per últim, Carme, una veïna de la Ràpita. Us deixo en ells i endavant, i felicitats pel programa d'avui. No, home, gràcies a tu, Edgar. Doncs bueno, Cinteta, com ho tens, això? Comencem? Ja els tens? Tens el primer en línia? Dic, sí, ja el tens aquí, ja el tens en línia. Sí, ja el tenim. Vale, doncs sí, ara tenim a l'altra banda del telèfon, que lo tens, Cinteta? Sí, ja el tenim. Recordem que te dien d'apodo lo barceloní. El barceloní, que diuen el barceloní. Ai, el barceloní, perquè tu ja venia de Barcelona. Jo no ho sento estar això, però... Vale. Sí. I edat, quants anys tens ara? Tinc 81 anys. Dic, abans de parlar de la riuada del 1937, parlamos de Tunyayo, el que va vindre de Barcelona. Tunyayo tenia formats 10 carros i llavors no hi havia camions. I ell van vendre el quartel en els carros a tirar pedra i a portar el material tot per a fer el quartel. I com era ell? Com era Tunyayo? Era un home que ell sabia molt. I en acabat així es deia, mediu-me la terra, els metros, i jo us diré la terra que hi ha. I què més? I arribar a casa, hi ha tants metres de llarg, per tant, Com m'has dit? Traduïix. Hi ha 7 jornals, hi ha 8, hi ha... Especifica una mica més. I ell deia, 9 vegades 9, 81. Era de números. Ell no sabia de lletra, però va ser en calde i tot, Com havíem quedat? Havíem quedat que no ho havies de dir, això.
Seguim. Digues, què més de Tunyeu? Collonets. I acabat vam anar formant El Barceloní. que sí, de vells ara... Ho dic. Perdona, però, claro, al comentar que era l'alcalde, he sabut que ell diga que era alcalde però era falsificador. Bueno, lo gran falsificador del Delta. Com va dependre a falsificar i a fer-ho tot igualet? Segons és que s'hi diu, calca amb això. I a base de repetició i repetició és quan se va fer falsificador. Ell sabia molt. Després d'això és quan se va fer passar per arquitecte i va construir el quartel. El quartel. No el quartel, ja m'entens. Però tot eren cases d'esses, cases grans. Diem que llavors el quartel i totes les cases annexes, no, són les que no se les van portar a l'aigua. Per què va ser? I que allò se va treballar més fonte que això d'aquí. I llavors també me dius que quan ell baixava de Barcelona se feia passar per l'arquitecte Guàrdia Civil. Què feia? I quan arribava allà, alto. Ja. I acabat vam anar formant. Ai, el Barceloní. Bueno, ara voldria que mos parlessis també de la nit o la tarda aquella de la riuada del 1937. Com ho vas veure? Home, la riada, doncs, me'n recordo jo el que... Digues. Va, digues. Veure aquí baix una negro, una cosa fea, ben llepant, saps? Ben de baix. Sí? I pensava que aquella nit jo posava la mà així per baix i que vos hi fent bandos per a la gent anar a fer malegó. Ja. I no, aquella nit no, però allà a migdia, que allò nostre pegava un fontet, i jo sé els punts d'allà baix que no arriba al riu. Ja, però situa l'audiència. A l'era de Carme que diem, a Ill de Fotes tampoc, Més puestos. per Ill de Bosse tampoc, Situa més. el de Malonca Patronet tampoc, saps? Era molt alt allò, però per allà negats. Sí, continua. I sí, va ser una cosa... I a migdia, me'n recordo que dinant mos arribava al bancal, l'aigua. Continua. I mos entra la riada i en acabat torna a vindre. I què més? En acabat torna a vindre, però va vindre aigua i giment per dins la casa, saps? I què més? Què més recordes? Me'n recordo que aquell dia que a mi les guixes no m'han agradat i aquell dia van tindre guixes i tot. A dinar van tindre guixes. Vas veure també cases flotant, no?, literalment. En va ser. Allà al de Rostoco, un paller ja comença a pegar volta, però se'l van portar-se'l. I a vosaltres no vos afectava encara? La carretera mos aguantava l'aigua. Recordes quan va durar la riuada? Això va durar, doncs, 3 setmanes. Bueno, doncs seguim parlant en lo barceloní. Al barceloní, perdona, i en ell comentàvem això, que la riuada de 1937 va durar 3 setmanes i també mos comentava, fora de micro, que va tindre que acollir refugiats. Quants n'eren? 9 refugiats. I d'on venien? De Madrid. Conta tu, de Madrid. Jo era jove. I què feu en ells? I anem a l'aldea una vegada a la setmana. A què, a l'aldea? Perquè sense la qual no podíem passar-ho nosaltres. Sense qual tu no podies passar? Perquè el dia mescla aquí i allà per la nit un plat de calent. Sí, que t'ha anat a tu la cola, bandito. I jo adossar-lo avui, un plat de calent ben fet. Està clar. Sí, i d'on les agafaves? Quan molt a prop de allí que estàvem nosaltres, hi havia dins la bassa que s'ha perdut ja. S'ha perdut. S'hi deia un rodellet que es deia el rodellet pelat. I què més? I arribàvem al rodellet aquell, que era un rodellet, no era com tot això, tan així la casa, però era... amb aigua trinxa, Sí. I els gossos, i al entrar allí,
Sí, us faltaven tots. Los gossos te marcaven les cols. La col vol dir herba. El gos te senyalava de És cop. herba, és herba. Però si trobaves al jefe de la finca, què feies? I pegaves cop al mànic i el mataves, ja. Vale? I el sac. Vaja, i este era el plan. Teniu este plan per robar. Mirem, a veure on estaven, tenien entrades i sortides. Sí, com a totes les finques. I aquella la consideràvem per sortir. Vale. I fèiem bastants. I encara m'ho anàvem, Sí, dis-me on està el camello. perquè allà a la finca aquesta de la Fonsa, Així al doncs fons allà. vam anar a fer marge. I lo acompanya a Madrid. Anem a fer marge i dic, què portes avui a Mesla? Què portava? Cols? Sí, Diu, avui? vols herba. Diu, porto una fibreta de tau i... Dic, doncs me n'has de donar una coixita. Així vas provar el tau? Sí, em vaig menjar l'última coixita que em vaig menjar. Ja estaria. I tenia un gosset aposta per agarrar-se taus per Ja anar. hem acabat, perdona. Dic que ja fiquem fi. Que moltes gràcies per haver-nos acompanyat i per haver parlat, entre altres coses, de la riuada de 1937. Sí, això Si hi ha alguna mateix. cosita i tornem a parlar del tema, Sí, prou que ja. telefoneixem. Oh. Vale? Sí, prou. Bueno, Tenim una altra trucada per la línia interna, La fico. Sí, despenja que el Ramon, que l'esperàvem. Sí. Voy. Estàs escoltant Debades, el podcast inspirat en la riuada de 1937. I qui vos parla sóc jo, des del control tècnic, Cinqueta Morrandes, per servir-te. Bona tarda, Ramon. Estàs aquí davant de la Nòria? Sí, aquí a la porta esta. Sí. Com li diuen de malnom a la Nòria? Tenia un malnom? No, la nòria diguéssim, de Remunda. I el terreno era tot d'ella? D'aquí per avall era del Juan. I I què més? això era d'una gent forastera. Ja, però la Nòria era terreno privat o particular? No, particular. Ja, però a quin estava la La Nòria? sèquia, diguéssim, anava pel mig Ah, i collons. donava l'aigua aquí. Però llavors Sí. el canalet Mm, de l'aparellada, sí, de l'emparellada. el canalet de l'aparellada plegava del canal. Sí, tot i que dividia, allí estava, En este aquí, a recte la Nòria. estava, aquí mateix estava, Veus com sí? la nòria. Sí. I en compte d'anar de cara al canal, venia de cara aquí, Que sí, Ramon, que ja m'he situat ja. i regaven les nòries aquestes. I és a quin estàs tu ara, Aquí mateix, aquí Aquí mateix. I com te la imagines? Com era? Explica-mos. Nòria de ferros caduts, aquí anàvem pujant l'aigua. Què més? I com el matx estava, el burro estava dins a la nòria, doncs dius, va, doncs encara aniré a sec, que et regaré jo. I què tenien? Sopluts els animals, no me dies, això de la riuada? La majoria d'animals, quan ho sigaven, diguéssim, vos ho deixaven com ara un jove que venia, doncs, 14 o 15 anys. No, jovens, 14 o 15 anys. ovells, O 15? se quedaven allí, quan l'animal se parava, doncs, arri, Ja. i pam, anaven rodant. Ja, no parava mai la Nòria. Bam. Sí. Claro. Pues bueno, Ramon, gràcies per connectar un momentet des d'aquí, des del puesto de la Nòria, d'aquí on estàs tu. Eren dos camins Sí, ja, bueno. de carro. Sí, eren dos Un camins, camí sí. que anava allà. Pengem aquí. I l'altre que pengem aquí, era la Ramon. finca aquesta, era de Sobià de la meva dona. Conforme, Ramon. Gràcies. Hasta la pròxima. La tens també? Sí, la tenim pinxada, aquí al telèfon. Vale. Pues bueno, continuarem en lo testimoni de gent que va viure de primera mà la riuada de 1937. Ara, en este cas, m'anem a la Ràpita. Tenim a... Bueno, a... Com seria? Sí, seria Carmen Bonaventura, Sí, Carmen. de la Ràpita. I dius que ja la tenim aquí al telèfon, eh? Sí. Mos sents, Carmen? Ho fes senyes? No pots fer senyes que no te veiem. Sí, claro, no pots fer senyes que no te veiem. Escolta'm, Carmen, per no perdre així més el Sí, temps. no perguéssim el temps, home. Riuada de 1937. Tu on tenies la casa? Nosaltres estàvem a la vall del Guarrista en dret, i aquí en este costat tenim una carretera
Estàvem a la vora del riu, a uns 60 metres o 70 del riu. No t'acabem d'escoltar massa. I meus pares, aquells nits, meus pares, home, jo per que meus pares estaven allí, no? No, és vigilaven tartamuda, no no entendràs. si s'emperia, si no És s'emperia. tartamuda, vale. Però en si, quan nosaltres ens vam aixecar, llavors era hora de sonar. Vale, Jo crec sonar. que potser... Escolta'm, Carmen, no pugues parlar ràpida, sent tartamuda, Jake, que m'ho estàs aquí fotent l'orella aquí dins de l'altaveu. Quan? No, ara mateix. Sí, Carmen, disculpa, Sí, però no, és no que t'entenc, entre que entres xata. per telèfon o vols parlar ràpid i tal, no t'entenem. Anem al tema, va. Sí, al torrón, va. Sí, digues, com estava l'assumpte? L'assumpte va ser que nosaltres estàvem aixecades, que les noies Ja. estàvem aixecades. Sí, però parla-mos de la riuada, concretament. Tu on veies l'aigua? L'aigua que baixava del riu i la que pujava de la mar. Però, escolta'm, del temporal, parla-mos de com ho vas veure, què passava? Pues se va bufar tot. I què més? Se va tapar. I què més? I ja van deixar. Ja... Llavors nosaltres, el que No, veiem ja t'he perdut, ja t'he perdut. Llavors s'ha inundat Carmen. tot inundat, perquè l'aigua Sí, arribava Carmen, al que canal. no t'entenem. L'aigua arribava al canal. Ho deixarem La aquí, ja carretera trobo? està que Sí. tenim nosaltres, llavors però estava a nida dels jocs. Talla, Cintita, que no hi ha manera. La de dalt no, la de dalt estava més pujada, no tal com ara, però estava més pujada. No, la deixes de fondo, que així se desfoga. Bueno, sí, si vols que seguis parlant, la Us deixes va de entrar, fons, si sí. venies a bombir Vale. d'aigua, això. Bueno, seguim. Perquè estava A alta. veure, què La tocava? casa estava alta. I allí, pues, l'animal, pues, no, perquè ens al coral, pues, No, per que veure, és... mi mare seguia loco És impossible, és impossible saber què diu. Però Xec. posar-la allí i... Carmen, endossiau, va. S'ha de tapar. Adiós. Bueno, pues hasta aquí hem acabat ja amb els testimonis. Edgar, que estaves aquí molt callat, com los has vist? Bueno, Hernán, pues no els he vist perquè estem a la ràdio, claro, i tampoc els he sentit. Pues he fet una senyal al principi de que no m'anaven els cascos, per tant no me n'he enterat de res, però tenint en compte la cara que fes, sentint tot el rato, entenc que la cosa ha anat bé. Sí, ja et vaig dir que tot el tema així que poguéssim fer de documental i d'informe i tal, m'interessa. Sí, a mi també m'interessa. Estàs treballant en algo més, algun documental més? Tens algo preparat que poguéssim Sí, anunciar? a mi també m'interessa. Sí, per acabar de despedir el programa? Pues sí, Hernán, m'agrada que em faci aquesta pregunta perquè estic preparant contingut nou del terreno. Sí, i què més? I què més? I Què més? molt breument, vull dir, no podem dir encara en concreta dates, però en Compte. poques setmanes tindrem un altre episodi de documental. No te'n vagis, compta'm. Pues bueno, com sempre diem, esteu-vos atentos perquè ja ho sabeu. De què anirà Si voleu, mos podem veure la el setmana pròxim que ve documental. aquí, a un altre podcast del terreno. Va, home, que és debades. Però dis-me de què va el pròxim documental, home. Dis-me'l, va. Pues serà alguna cosa relacionada en los bous, en la festa taurina històrica a les Terres de l'Ebre. Vaya. Pues bueno, a muerte morir,